és ama de l'empresa també, companya nostra de l'entretants, també és l'ama de Tel la Vall, Tel la Vall d'Uixó, és professora de secundària, i Ilia Gutiérrez, que està acabada d'eixir del forn, s'estrena avui, graduada en Estudis Hispànics, màster de secundària i està fent ara Filologia Catalana. Ens parlaran sobre rutes literàries en 18 minutets. Mentre Olga, si no la coneixeu, és Mirador Mirandes, i Ilia és Lia Wet Morí. ¿Sí o no? No, Ilia Gutiérrez, està a baix. Me la poso mal. No, estic així per aquí. Comencem. Vaig fer una exposició super express comprimida en 7 minuts del que va ser el meu treball final de màster l'any passat, el màster de professor d'Educació Secundària a la Universitat de València. La proposta parteix de moltes conversacions que tenia amb la professora Mercè Dura quan va tutoritzar, que està així avui, i crec que resumeix molt bé la imatge que us mostre, en la que un helicòpter trasllada un dinosaure d'un museu de Nova York, perquè sempre estàvem parlant de com treure els dinosaures de l'institut i com intentar renovar un poc les aules per a que això finalment influirà en la motivació dels alumnes. Perquè, bé, la proposta està centrada en un grup de tercer d'ESO que estaven prou desmotivats, venien a classe amb les motxilles, sempre estava fosc, tinc un record un poc trist de les classes. No parlava valencià perquè al Port de Sagunt és un nucli de Sagunt format per, sobretot, població immigrant, per tant, el valencià és com pràcticament una llengua estrangera i és prou difícil que te contesten en valencià i per tant partim d'una base un poc pessimista. El que jo me volia plantejar era canviar este rol... Se m'escolta bé? Sí. Jo volia canviar un poc el rol i fer una ruta literària perquè estava fent el màster, s'acabava de descobrir, estava supermotivada, però em vaig donar compte que ells no estaven tan motivats com jo. Aleshores vaig canviar el projecte i el que vaig fer va ser partir dels seus propis textos per a fer una ruta literària al seu poble, que ells m'ensenyaren com era el seu poble, però a través dels seus ulls, no d'altres poetes ni d'altres escriptors. El marc teòric està basat en competències bàsiques, intel·ligències múltiples, educació en emocions i treball cooperatiu, que avui no entraré perquè he d'anar ràpid, però està tot al meu Twitter, per si a algú li interessa la bibliografia, està tot ahí. Al llibre de text vas passar d'ell perquè no m'interessava que Anaya ni Santilla no me diguera el que havia de fer, per si algú treballa ho sent, però jo volia un poc més. Vaig anar a l'Escola Montserrat a Barcelona per a veure el que feien allí i em vaig quedar captivada pel que feien, però realment era un poc difícil d'implantar un projecte intel·ligent a una escola pública a València i vaig agafar algunes idees per finalment fer una seqüència didàctica. Per tant, el projecte s'anava a realitzar en 3 temps: preparació, realització i avaluació. La preparació, a través d'una rúbrica, veuria com estava el nivell de motivació en aquest moment i quines eren les seues perspectives respecte a l'assignatura de valencià. Després la realització, on començaríem a fer les activitats i finalment faríem la ruta, i l'avaluació, que després us la mostraré, l'avaluació final. Què vaig fer? Vaig repartir qüestionaris per veure quina era la intel·ligència múltiple o la competència bàsica que més desenvolupada tenia cada alumne. Per tant, d'aquesta manera, com sempre diu César Bona, el mestre que està tan en moda i que s'ho mereix, s'ha d'escoltar a l'alumne. D'aquesta manera, si els escoltem, potser som capaços o podem intentar extraure el millor d'ells mateixos. Aleshores, a través d'aquests qüestionaris vaig rebre informació de quines eren les seues destreses més desenvolupades o per les que tenien més interès. Per tant, partint d'ací... Ui, per què no passa? Crec que l'ordinador no. Està carregant. Partint d'ací vaig fer grups de treball, un l'audiovisual, el de disseny del blog, un comitè d'organització que faria totes les tasques més burocràtiques de fer-la circular per als pares i tal, això és com boiava, el visual, que s'encarregaria de gravar el vídeo el dia de la ruta, el lògico-matemàtic, que amb Google Maps dissenyaria els quilòmetres, els metres que separaven un punt de l'altre per a veure si estava ben dissenyada la ruta o
o sigui, caldria matisar-la, i després el lingüístic, que s'encarregava de revisar els textos que penjàvem al blog i a veure si hi havia faltes, si a algú li faltava pensar la seva entrada i tal. Per tant, la proposta era que cada alumne escrivira 3 textos, un text descriptiu, un article d'opinió o una entrevista i un poema, basant-se en llocs que els inspiraren ells mateixos. Aleshores, els havien de pensar al blog, l'equip lògico-matemàtic faria la ruta, encara que al final pràcticament la vaig fer jo perquè es costava un poc, i a partir d'ahir aniríem a fer la ruta amb una aplicació, que explicaré. Utilitzarem Google Maps, com he dit, utilitzarem el blog, on estava tot compartit, i utilitzarem una aplicació que vas crear per als mòbils per a este dia, on hi havia un calendari amb totes les dates d'entrega i com s'anava a avaluar els seus textos, el mapa enllaçat a Google Maps, el blog, per si algú es perdia no sabia on estava, sempre podia arribar ahí, fotos, on compartia jo les fotos, després el meu contacte, que era molt important, i algunes coses més com el diccionari. A través d'aquesta aplicació tindré la possibilitat de fer la ruta seguint els textos i sense opció a perdre's. I crec, jo pensava que s'anava a motivar el fet de l'aplicació, però he de dir que la veritat és que no molt, perquè en aquest moment, clar, jo estava en el màster i els nadius digitals i les TIC, però després arribes i t'adones compte que ni saben obrir un Gmail, obrir el blog es costa, imagineu-vos obrir una aplicació. Però jo havia fet l'aplicació precisament pensant en que d'aquesta manera s'anaven a apropar més al valencià, però és que va ser al revés. O sigui, el mòbil estava guardat, és que no tinc dades, no tinc bateria, i anàvem per ser jo, i ets xiu d'ací. O sigui, que tampoc va ser un èxit total, s'ha de dir. Avaluació de la proposta amb rúbriques, es va veure que realment la motivació havia canviat. En la inicial, per exemple, veiem l'anar a l'escola em motiva, i deien l'horari de vesprades, o les setmanes amb uns exàmens em desmotiven. Després, durant la ruta, vaig fer una altra rúbrica i deien m'agraden més aquestes classes perquè són més divertides i aprenem més. I finalment, la meva motivació ha augmentat perquè a ser a gran escala m'ha motivat més, m'agrada treballar la literatura, és interessant perquè és diferent i com has de posar de la teva part desenvolupes la creativitat, que ha sigut triades a l'atzar, o sigui que pràcticament era la tècnica general. Conclusions. Les infraestructures influeixen en la motivació, treure-los de l'aula no és ningú delicte, encara que tots els que esteu així precisament suposo que ja ho sabeu. L'increment de la motivació va incrementar el rendiment acadèmic perquè pràcticament tots van treure 8s i 9s, i no és perquè ho diga jo, sinó perquè no em vaig fixar en les faltes d'ortografia, sinó en les coses que ells feien bé i es van motivar. I per tant, quedava una proposta oberta que aquest any, així ja acaba, ràpidament, Escola Valenciana va escoltar el projecte, Escola Valenciana del Camp de Morvedre, i em van proposar fer el projecte amb més instituts. Ho vam ofertar a tots els instituts de Sagunt i van participar tres Eduardo Merello, que era amb els que ho vaig fer, però els de tercer d'ESO d'enguany, que eren uns altres alumnes, el Clo del Moro i el Maria Moliner, que pràcticament els tres reuneixen les mateixes característiques que us he comentat abans, i van fer la ruta, em van enviar els textos, jo vaig fer tot el procés, així ja no hi havia procés i simplement anaven al resultat final, vaig fer un altre blog, vaig fer una altra aplicació i ens van reunir per fer exactament la mateixa ruta, i sí que és veritat que en quant a pros i contres, l'avantatge més gran que vaig veure en aquest canvi va ser que estaven supercontents de veure altres alumnes de la seva edat amb les mateixes... es miraven, al principi tenien vergonya, després ja començaven a parlar i per tant va ser una experiència de compartir super enriquidora. Van treballar molt l'oralitat perquè, clar, l'any passat van ser 18 alumnes, este any han sigut més de 150, per tant anàvem amb micròfon pel carrer. És que me da vergüenza mi texto, és que jo no sé leer bien. Aleshores era un enfrontament davant de la gent amb el que ells havien escrit. I per tant va ser molt enriquidor, però sí que és veritat que em vaig tornar a plantejar el concepte de nadius digitals i el procés va quedar un poc estancat perquè realment el curro el vas fer jo en aquest cas. La motivació, òbviament, els resultats són pareguts, vull tornar a fer-ho, m'ha agradat molt escoltar els treballs d'altres i aquestes, bueno, n'hi ha més, però hem visitat la premsa, amb els periòdics, cosa que després m'han dit les meves professores que els ha motivat molt, que ho han ensenyat en casa, que els ha encantat, perquè clar, és que ells ja no només en el blog, sinó que la seva cara està als periòdics. I per tant, el futur, la proposta de futur, ràpidament, és portar el projecte Escola Valenciana al País Valencià i fer un dia es fa les trobades, el dia de Sant Bori, que és el dia anterior normalment, fer un dia que sigui el dia de les rutes literàries en què els alumnes d'aquest poble mostren a través dels seus textos el seu poble als alumnes d'altres pobles.
però encara està un poc en l'aire, però sí que té prou cos la proposta i ja us ho contaré. Bé, jo parlaré d'una experiència també a través de les rutes literàries d'uns alumnes desmotivats de quart de l'ESO. Treballa a l'Institut I.E. Honori Garcia de la Vall d'Uixó, el meu poble Sagunt. Aleshores repetia curs, vull dir, tenia els alumnes de tercer que havien estat uns alumnes desmotivats, els tornava a tindre a quart i vaig intentar motivar-los a través de les TIC i a través dels poemes i a través del meu poble. Aleshores tenia les ferramentes que me facilitarien treure els alumnes de l'aula i motivar-los una miqueta més. Vaig pensar que Bru Vidal era la persona adequada per ajudar-me a fer aquesta tasca. Jaume Bru Vidal era amic personal de Joan Fuster, de Vicent Andrés Estellés, i és un poeta també poc conegut. El meu objectiu era redescobrir la figura de Jaume Bru Vidal, al mateix temps motivar els meus alumnes i d'alguna manera també reivindicar el meu poble. Jaume Bru Vidal l'any 57 va convidar els poetes valencians al Teatre Romà de Sagunt i va fer un certamen literari on Estellés va escriure un poema, l'estrofa del qual repetisc així: cal venir a Sagunt no amb una voluntat o amics arqueològica estrictament ja soles, cal venir a Sagunt i tocar fins les pedres, oblidades, les pedres sense inscripcions, anònimes, com si tocarem mare. Això l'any 57. Després, al llibre de Meravelles, Vicent Andrés Estellés li dedica un vers a Bru Vidal i li diu: Jaume Bru, per l'amor de Déu, no em deixes sol. Això vaig pensar que era prou motivació per als meus alumnes enganxar-los a fer aquesta ruta i tal com van fer els poetes en l'any 57, cal venir a Sagunt. Bé, la ruta literària tenia com a objectius, ja dic, motivar l'alumnat, reivindicar l'autor, més conegut per la seva vessant de cronista de la ciutat de Sagunt i de València com a Santiago Bru Vidal, que no com a Jaume, el poeta, i la vaig enfocar no només a través de la poesia i de la literatura, sinó també fent activitats que tinguin a veure amb la geografia, amb la història, amb les ciències naturals, amb l'educació plàstica, etc. Vaig utilitzar 5 sessions prèvies a la ruta, una sessió de visita al poble i una altra posterior a la ruta. En totes les sessions vaig utilitzar les TIC. Què sabien els meus alumnes del poeta i dels poemes i del poble? Res. No coneixien el poeta, no coneixien el poble ni la poesia. Aleshores ho teníem tot per descobrir. Com ho vam aprendre? A través d'aquestes rutes i a través de les TIC. I finalment, què havíem après? Ho veurem després en la rúbrica d'avaluació les propostes de millora. Vaig compartir amb els alumnes fragments de la biografia interessants del poeta que estaven publicats a una publicació local de Sagunt, el Brasal, i una altra que està editada en tàndem. Vaig seleccionar de l'antologia poètica 20 poemes, ja que tenia 20 alumnes a classe, 20 poemes que eren representatius de llocs del meu poble i es va repartir en document compartit. Ells van triar cada un el poema que més els agradava. Es van posar d'acord i van començar en classe a visitar Sagunt a través de Google Maps i de Street View. Ells feien captures de pantalla i, com que ja tenien el poema triat, anaven localitzant on podrien situar-lo. Vam situar-lo, vam fer un mapa geolocalitzat. A través dels poemes i de la ruta vam fer captures de pantalla i vam fer un Street View. Per exemple, el carrer Cavallers, algun alumne se'n va anar al carrer Cavallers de València, vas dir que estàs a València, torna a Sagunt. Vam utilitzar unes eines, com dic, el Google Drive, vam fer també gravacions del seu poema, vam gravar-ho al mòbil, vam utilitzar l'Audacity, gràcies a un curset que vam fer així a un entretants, vaig aprendre a utilitzar l'Audacity i els alumnes corregien la seva gravació, feien sorolls, per exemple, si era de carrer, pardalets, no sé, vam enriquir aquest podcast i també vam utilitzar els QRs i, finalment, un blog. Bé, així tenim alguna captura de pantalla, algun Street View, vam utilitzar també imatges de Google,
Vam utilitzar també algunes imatges de fotografies antigues de Sagunt, alguna pintura de Santiago Rossinyol, del Calvari, i bé, vaig fer una tasca que ells havien de fer també del poema, anàlisi mètrica, figures retòriques, la presa tradicional, però cada un del seu poema, perquè després ells havien de explicar el significat d'aquest poema i, per exemple, del riu, no només llegir el poema del riu del meu poble, sinó veure per què el riu està sec, per què en altres èpoques hi havia riuades, quin és el curs del riu, d'on ve i cap a on va, mirant la vegetació, és a dir, una sèrie de coses que havien d'investigar a banda de les estrictament literàries. L'escola, en el poema de l'escola, veure quina és l'escola que descriu Muri Vidal de la seva època i quina escola visitàvem. Una escola que està en Sagunt, és una escola de les primeres que va introduir el valencià i de les que està en escola valenciana com a escola fundadora. Bé, així teniu el QR que vaig fer per entrar en l'aplicació del meu mòbil. Si feu una fotografia podeu entrar en l'aplicació que vaig crear. Els alumnes venien a la ruta en el mòbil, no portaven paper i anaven llegint els poemes a través d'aquesta aplicació. Allà està també les fotografies antigues, tot allò que vam recopilar. Bé, aquí està l'aplicació i aquesta és l'avaluació. En l'avaluació vam dir que no tenien coneixements, que els havia agradat molt, que el que més els havia motivat va ser aprendre literatura, veure els carrers de Sagunt, però sobretot el que més els havia agradat era veure el paisatge des del castell i la vall tan preciosa que tenim, però afegint un ingredient més, i és que ens acompanyava el fill de Muri Vidal, i aleshores el que més els havia agradat de veritat era conèixer el fill del poeta i la dona del poeta. Anarem a casa, una dona de 90 anys, els més gambals dels alumnes van quasi plorar, encara recorden aquella dona, vull dir que ha sigut una experiència motivadora. Me van dir que van aprendre més literatura aquest dia i més història que mai en la vida. Per tant, tots, si tenim el que més m'ha agradat, a través de Google Drive vas fer un qüestionari i vam fer tota aquesta tasca d'això. He de dir que la ruta didàctica ara és una ruta turística perquè l'Ajuntament de Sagunt s'ha interessat per aquesta ruta i aquest és el logo que encara no ha eixit, encara no hem fet públic, això és un secret, perquè aquests 20 punts, quan aneu a Sagunt els podreu trobar d'ací no molt de temps, unes setmanes, localitzats amb un codi QR on es llegiran els poemes i s'escoltarà l'àudio. M'agradaria posar un vídeo que vam realitzar, però crec que no s'escoltarà. D'alumnes que escriuen el poema de Porches, on es veu. És una llàstima perquè l'alumne el recita amb tot el seu sentiment i es veu com Porches, la plaça Major de Sagunt, es veu tota la vida en aquest moment, quan ell festejava amb la nòvia, anava a visitar-la a la plaça, en fi que és molt emotiu i s'escolta. I és i passar. Guaixes que encara queden pel miracle del temps. Hem viscut o apuntats, somnient xaradisses al capvespre. Recordes la fonteta que aspirava a ser font de jardí i no arribava ni a ser font, ni farolà, ni peiró, ni rastre del riu. Portes de la plaça, cavallers d'altres segles, anunci favorent de pervivències on el sol encara cançonetes, als recerts de les hores i les penes. Si comptaren els passos que comptaven, el nostre paratge inacabable. 1000, 2000, 1 milió, o 2, o més. És encara la talla del forner, vora el cantó, fixa en nombrosos passos i la fornera que venia del pau. I les dones que eixien a mirar-nos aquell dia que vas tornant, rabiant, amb uniforme nou, del cap li veia una estrella. Ai, que va tornar jove, de fotografia arena. Portes de la plaça Vella, veres, arts, gest i acció. Venia a l'ardor, on penjaven les ombres. Les seves mans amaven la mútua carícia i sabien dels llumins plens de calor humil. Quan venia la pluja o l'esperta montana, les portes eren nostres i tota la plaça quedava convertida en arbre viu, per a tu i per a mi. Serà el planeta que motiva el mirava i fins l'apotecari del cantó de l'almirava. I aquelles 3 germanes del cosí que mirava, Rebé i Maria i tota
el silenci i la veu, i en els adolescents que un dia, a la meva unió, filaven una dreta repleta d'esperances. Portes de la Rosa Major, on aprenguérem a esperar millor. Quan de vell no retorni a xafar les pedres, crec que escoltar un canvi, com un poema alegre, que es trenca en mil records, i encara en moltes vius. Pot ser un resat, o el més humà, o un poema novell, que em recobra la vida i aquells moments i em fa sentir-me satisfet per l'elecció ben feta. Cal venir al port de Sagunt i a Sagunt. Pugeu les cadires i demoleu. Ara al final aquestes aigües al sopar.